Hola, molt bona vesprada. Avui es saludem des d'aquest punt concret. Ens trobem en el carrer Duc Carles de la ciutat de Gandia. I per què venim així? Perquè així es troba, ja veuen, la seu de Càritas Interparroquial Gandia. El motiu que ens porta fins així, fins a la seu de Càritas Gandia, és el canvi del que ja coneixem tota la vida com a Economat per una millora d'aquest servei d'atenció a les persones que ho necessiten, com és la targeta solidària. Anem a conèixer com es desenvoluparà i també, ja que estem ací, algunes dels tallers, de les activitats que es desenvolupen ací dins. Així és que ens esperen, ens acompanyen, estem ací, en el test de magazín de Teresa Fort, per a parlar de Càritas Gandia. Ja estem ací a l'interior de la seu de Càritas Gandia, en ple centre històric de la ciutat ducal. I ja veuen, ací en la pissarra veiem el motiu que es porta ací, targeta solidària de Càritas Interparroquial Gandia. I és que el que estem comentant, Càritas Gandia posa punt i final al seu economat per a obrir una nova finestra, que és la targeta solidària, per a millorar l'atenció que presta a les persones que ho necessiten, membres de tota una família, de vegades. I així veuen, anem a entrar al detall amb Maite Bosca, que és coordinadora de Càritas Gandia. Maite, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Gràcies per rebre-nos així en esta seu. Oficial de presa, que la seu es troba, diem l'adreça? Carrer Duque Carlos, número 15, de Gandia. Ho dic perquè després ho recordarem, perquè tal vegada moltes persones que necessiten o gent que vol participar, que a partir d'ací voldrà ser voluntari i voluntària de Creu Roja, tan sols suposa que és vindre i posar-se en contacte amb vosaltres. Parlem de la substitució de l'economat per la targeta solidària. Comenta'ns el per què s'ha decidit fer aquest canvi per a millorar l'atenció que presteu. Nosaltres el que pensem és que les persones que viuen en situació de vulnerabilitat mereixen tot el nostre respecte. I això és un dels motors o del motiu per el qual nosaltres hem repensat les nostres accions, hem repensat la manera en què estem dirigint-nos a ells i estem acompanyant aquestes famílies, perquè aquí a vegades és més important, a lo millor, no el que fem, sinó com ho fem. No? I davant d'aquestes noves realitats en les que estem trobant-nos en aquests moments, que sabem tots que són realitats canviants, situacions en què la situació de pobresa té uns altres perfils, no? De persones que realment tenen aquesta sèrie de necessitats i acudeixen, en aquest cas, a la porta de Càritas, pensem que d'alguna manera el que podem oferir-los és una dignificació a l'hora de ser ateses, a l'hora de rebre les ajudes, perquè en el fons per a nosaltres, des de l'entitat, l'important és la persona. La persona per a nosaltres està en el centre i volem que ella realment siga la protagonista, no? La que siga ella la que tinga aquesta capacitat de resoldre la solució o el problema en companyia nostra per a poder normalitzar la seva vida o el seu procés vital, no? Tu has dit, acabes de dir paraules claus, normalitzar, dignificar, i és que estem parlant de situacions extremes, i tal vegada no, jo crec que també aquesta nova manera de treballar, el millorar encara més el vostre servei, manté l'anonimat de les persones perquè aquesta targeta solidària realment és que també s'adapta a les necessitats de cada família i es fa de forma anònima completament, perquè moltes vegades es veiem en situacions, podem veure o ens podem imaginar el veure's en aquestes situacions extremes, està la vergonya de que no em veguen, de que no s'entenen, de que jo necessite, per aquest perfil de famílies o persones que actualment necessiten la vostra ajuda i per a, diguem, millorar o donar solució a aquesta vergonya és anonimat completament. Clar, aquesta és una de les coses que a nosaltres, quan vam estar repensant el posar en marxa i impulsar aquest nou projecte, és una de les coses que més ens va donar aquesta força o aquest estímul de dir val la pena apostar per aquest nou projecte, perquè realment el que volem és que les persones s'enquen entre iguals, no? Que per el fet de tindre una necessitat no tinguin que assenyalar-te ni saber que eres una persona que estàs acudint a un servei de Càritas o qualsevol altra entitat social. En principi el que volem és que les persones puguin accedir a productes alimentaris en total normalitat com qualsevol de nosaltres i que no tinguin l'estigma de que este ve en un vale com en estos temps enrere, passava, no? Que les persones venien a l'economat. L'economat, hasta el moment ha sigut un recurs dins de lo que és el programa d'atenció primària,
perquè, com sabeu, en Càritas les accions no són, l'economató no era un recurs finalista, sinó que era un mig per a poder acompanyar a les famílies en el seu procés. Per tant, el que volem és donar un pas endavant, no? En aquest sentit, en el que la persona pugui anar a qualsevol supermercat, a qualsevol establiment d'ací de la localitat de Gandia, per a adquirir productes de primera necessitat, i que a més pugui fer una targeta prepago en la que ja simplement que entregar-la i poder comprar els productes que realment necessite, que això és molt important, perquè moltes vegades l'economató, pues, per les circumstàncies es donava que igual arribaven les persones, els productes que volien, pues, potser en aquest moment no estaven, o la quantitat que ells desitjaven pues, no se la podien endur perquè hi havia molta més gent i tal. En aquest cas n'hi ha una possibilitat de que la persona accedisca a allò que realment necessita i que vagi a gastar en sa casa, no? I això és un tema també important en quant a que els productes que des de l'economató donàvem o oferíem pues no tots eren els mateixos que poden adquirir ara. Per exemple, els productes perecedors ara sí que es poden adquirir, abans no, en l'economat no. Per tant, estem ampliant un poc aquesta possibilitat de que cada persona pugui agarrar allò que realment vaig a fer-li falta. Estem parlant, diem, targetes solidàries, és un, ve a ser una targeta prepago, podríem dir, per entendre's, i vosaltres feu el seguiment, no?, completament de com és l'ús que es fa d'aquestes targetes. Sí, clar, això és una de les coses que hem incorporat en l'ús de la targeta, és a dir, les persones que vagin a participar de poder rebre aquestes targetes després d'haver fet un treball d'acompanyament des de les Càritas parroquials, que són els que detectaran aquestes necessitats de les famílies, igual que la quantitat que s'assignarà serà en funció de les necessitats de la família i del membre que componguen la unitat familiar, que això és important també destacar-ho. En principi això, és dir, una vegada aquestes persones siguin beneficiàries d'aquesta targeta temporalment, perquè evidentment sabem que totes les ajudes de Càritas són temporals, no són finalistes, com he dit abans, la possibilitat és que la persona quan utilitzi o faci ús d'aquesta targeta, després al mes pugui tornar a retrobar-se en els voluntaris de l'acollida, a banda per a comentar un poc la seva situació, d'alguna manera justificar, no?, d'alguna forma el bon ús d'aquesta targeta, en què ha gastat, quin tipus de productes ha utilitzat, i així nosaltres també podem veure que està fent un ús correcte d'aquest mig que li han facilitat. Clar, fer un poc el seguiment és veure que realment aquesta persona que ha demanat la vostra ajuda en aquesta targeta solidària realment la necessita, però també suposa que és una manera de tindre, no és, més que un control, és per a millorar la vostra atenció i veure realment el tipus de productes, no?, que van demandant-se, i això també vos serveix per anar, són estadístiques que s'arrepeguen i milloren, no?, el vostre treball. Sí, perquè al final és adaptar-se, no?, sí, a les noves realitats i adaptar-se a les persones, perquè les necessitats de les persones també són canviants. Entonces, n'hi ha, és com tot, les persones, no sé, sempre han dit que les persones pobres, que diguem pobres, també tenen dret, no?, a tindre algunes coses que tots desitgem, no? Entonces, dins d'aquesta regularitat, pues, sempre n'hi ha productes o coses a les que elles podran accedir que en l'economató probablement no podrien fer ús d'elles. Entonces, això també és important. Estem parlant de persones que després aprofundirem en dues companyes teues un poc en el ese canvi de perfil de persones que acudixen a Càritas Gandia, però realment és persones que estan en situació de vulnerabilitat i que sempre mereixen tot el respecte. Clar, és que hem de ser conscients de que l'assistencialisme és important quan una persona té unes necessitats d'alimentació i ha que cobrir-les, i això s'ha fet, però al final hem de donar un pas més allà, i això és un poc la reflexió que fa l'entitat, no? Perquè sí que tots sabem que en Gandia hi ha moltes entitats socials que estan facilitant els aliments. Per tant, nosaltres el que volem és donar un pas més allà. Volem promocionar a la persona, volem acompanyar i volem que aquesta situació de necessitat es pugui normalitzar i que aquestes persones puguin sentir-se acollides i, a banda, que puguem donar una resposta molt concreta dins d'un procés d'intervenció, d'un acompanyament integral a les persones i a les famílies que, per la seva situació de vulnerabilitat, pues, tenen que acudir a nosaltres. Estem parlant també del naixement d'aquesta targeta solidària que substitueix a l'economat, un economat que crec que va ser en l'any 2001, no?, quan va aparèixer, pràcticament els anys que portes tu relacionada amb Càritas Gandia. Sí, més o menys va ser un poc sobre aquest any. Sí que és veritat que va néixer per a donar un pas més endavant, és a dir, vam passar de la bolsa
d'aliments, de donar-les bolsetes en mà, que vingueren i la gent se n'anara en la bolseta, a un accés a productes no perecedors, val? I que la gent podia adquirir a uns preus més econòmics, però que al final en el temps ens hem donat compte que hem mantès les coles, les persones tenen que anar en una derivació, tenen que estar, el que està allí sap qui és el que és voluntari, sap qui és el que és beneficiari, i sense voler les persones entre elles, pues és una manera de marcar-se un poquet, no? De que soc usuari de Càritas, no? Entonces, lo que volem trencar és un poquet d'aixes barreres, no? Normalitzar les situacions i sobretot perquè apostem per la persona i apostem pues, per el seu compromís i per la seva implicació en la seva situació. Si els sembla, Maite Boscà, com a coordinadora de Càritas Gandia, ja que ens heu obert les portes d'aquesta seu així, en la ciutat de Gandia, que anem a recordar la ubicació d'aquesta seu? Sí, estem en el carrer Duque Carlos, número 15, i de Gandia, així tenim uns quants programes de l'entitat i després també tenim un centre de persones sense llar en l'Avinguda del Grau número 66, a la qual les persones també poden acudir allí per a fer qualsevol tipus de donació o qualsevol tipus d'entrega. Sí que m'agradaria destacar l'important que és per a nosaltres este nou projecte i la il·lusió que tenim tots els membres de que conformem la Càritas Interparroquial de Gandia, i en això el que volem és animar i pues això, impulsar a que la societat s'impliqui en aquest projecte, perquè per a nosaltres, com he dit, és un pas més, no?, en la promoció de les persones, i el que voldríem és posar en marxa una campanya que volem impulsar des de la substitució de la campanya del quilo per la campanya de l'euro. Ho dic perquè és important, no? Aquelles persones que fins ara heu estat col·laborant amb nosaltres, aportant-nos un quilo de qualsevol producte, pues que pugueu substituir aquest quilo per un euro. Que al final la finalitat és la mateixa, és ajudar a les famílies, acompanyar a les persones i dignificar la situació de les que més ho necessiten. Pues el que deia, anem a aprofitar que s'obriu les portes perquè crec que en altre espai, és en la planta de dalt, d'on estem ara, estan Luz i Eva, dues companyes teues, per a conèixer un poc més tota l'activitat que es desenvolupa així a l'interior de la seu de Càritas Gandia. Moltes gràcies, Maite. A vosaltres, per estar així. Seguim nosaltres parlant de Càritas Gandia perquè anem a conèixer el que hem dit, algunes de les activitats i programes que es generen així en Càritas Gandia. Seguim així en la seu de Càritas Gandia, en la ciutat ducal, i estem veient una imatge d'un dels molts tallers, cursos que s'organitzen, que s'ofereixen així en aquest edifici de Càritas Gandia. I anem a completar aquest temps de magasin a Tallers Safor, que dediquem exclusivament a tota l'activitat que genera en Càritas Gandia. I anem a completar-ho amb les persones que ja veuen que m'acompanyen. Luz Garcés, que ella és tècnica del programa Famílies. Bona vesprada. Bona vesprada. I també com a psicòloga del programa Famílies i també d'Infància, Eva Climent. Eva, bona vesprada. Buenas tardes. Bueno, he dicho que estamos aquí en uno de los cursos que se ofrecen en Càritas Gandia. Exactament este curs, de què es tracta? Este curso se trata de los niños van a clase en la sala de abajo, están dando clase los hijos, mientras los hijos están haciendo apoyo escolar, las madres están aprendiendo, el castellano. Hay diferentes nacionalidades. Sí, hay de Ucrania, Pakistán, Marruecos, en este grupo. Hay otros grupos que hay de otras nacionalidades distintas. Un poco esto nos lleva al hilo para hablar del perfil de usuarios, gente que es beneficia de las diferentes actividades que ofrece Càritas Gandia, esa solidaridad. Ese perfil, venim d'uns anys enrere, un temps que estava molt més determinat, molt més tancat, però la situació socioeconòmica ha fet que aquest perfil s'obriga i estigui més normalitzada. Gent que ve així, un perfil que qualsevol podíem entrar en aquest perfil, no? Sí, la verdad es que últimamente lo que estamos recibiendo es mucho a personas que vienen de otros países, personas que piden el refugio por temas políticos o por temas de mejora de su situación. Entonces llegan hasta nosotros con la idea de mejorar, ¿no? De conseguir una mejor educación, de darle un futuro mejor a sus hijos, a sus familias.
desde ese punto de vista, en sus países muchas veces tienen una vida normalizada. Lo que pasa es que llegan, la situación económica en sus países o política se está complicando, llegan aquí y vienen, tienen a lo mejor un nivel de estudios un poquito más alto de lo que estábamos habituados hasta hace unos años aquí en Cáritas. Tienen un perfil de laboral, han estado trabajando en sus países con sus estudios y todo, y que llegan aquí, pero llegan con el problema de que no tienen pues papeles, documentación, les cuesta integrarse dentro de la sociedad, y durante ese tiempo, pues una buena manera, cuando llegan aquí, lo que intentamos nosotros es acompañarles en esa integración, en ese proceso de integración social, de estar con ellos. Porque necesitan, son gente completamente formada, gente muy válida, de un nivel formativo alto, pero necesitan esa formación para insertarse desde el aspecto social, desde el aspecto laboral, y por eso estamos hablando del programa Familias, programa Infancia, es decir, que aquí se atiende a todas, todos los miembros de la familia, ¿no? Sí, a todos los miembros, empezando por los niños. Aquí están viniendo con dificultades en el idioma, o que el nivel de estudios en su país no era el mismo que aquí, pues necesitan un apoyo escolar, que en los centros, en algunos centros sí que los están recibiendo, pero necesitan un apoyo mayor, pues vienen aquí. Las madres, pues como estas, pues están aquí en las clases. Después allí también hay personas que vienen de Hispanoamérica, sobre todo, que necesitan aprender el valenciano para ayudar a sus hijos. También tenemos clases de valenciano. Y en general se les ofrece hacer una atención integral, ¿no?, en lo que es en todos los aspectos de la vida personal de las personas. Se les ofrece una serie de talleres que pueden, desde tema de formación profesional, que tenemos cursos en el programa, es que como hay varios programas aquí en Cáritas, el programa de empleo, pues por ejemplo, hace cursos de cocina, cursos de cuidado de ancianos, cursos de limpieza doméstica. Hay una serie también de cursillos también un poco prelaborales para conseguir una serie de habilidades a la hora de integrarse en el mundo laboral aquí en España, que a lo mejor es distinto al de sus países, ¿no?, el sistema laboral. Después también talleres de promoción personal, que a ellos les ayude también a fomentar su autoestima, a subir, pues se les ofrece cursos de costura, de valenciano, como bien ha dicho ella, porque quieren integrarse dentro de nuestra sociedad. Cursos de, se les da charlas, como una especie de escuela de padres también, en lo que ellos, a veces nosotros proponemos temas, pero después ellos también poco a poco van surgiendo pues iniciativas de ellos que nos van proponiendo o inquietudes que ellos tienen, e intentamos organizarles charlas que les pueda también, que les pueda ayudar. Vamos, que os adaptáis a las necesidades que van surgiendo sobre la marcha. Y estamos hablando de un tipo de programas, de servicios, de talleres, de cursos, cursillos, aquí en Cáritas Gandía, que yo podría, me atrevería a decir que son, deberían ser obligatorios, porque para sentirse como más cómodos, como más integrados. Y además, esto también nos sirve para romper estereotipos, porque muchas veces, por aquello de que los de fuera vienen a quitarnos el trabajo, para nada. No. Vienen aquí, quieren adaptarse, y por eso están siguiendo, como en este caso estas madres, están siguiendo ese proceso realmente para eso, para adaptarse y seguir, entre comillas, las normas que tenemos aquí sociales, ¿no? Sí. Ellos la verdad que ponen mucho interés y son los primeros en que al principio de curso, nosotros empezamos los cursos desde septiembre hasta junio como un curso escolar, y ellos antes de septiembre muchas veces ya vienen de, va a haber cursos de tal cosa o de tal otra, y ya se van apuntando, ya lo van teniendo en cuenta. Y a pesar también de que tienen, porque sí que existen alternativas, ¿no?, a nivel social, por parte de servicios sociales, por parte de otras asociaciones de cursos, ellos la verdad que yo creo que en Cáritas lo bueno que tienen es que se encuentran como muy arropados, porque también intentamos conocer a las familias, intentamos conocer su situación real y adaptarnos, como bien estabas diciendo, adaptarnos a esas necesidades. Y desde las parroquias, que porque todo esto comienza desde las acogidas parroquiales, existe un grupo de voluntariado que se preocupa muchísimo, ¿no?, de estar pendientes, de llevar un seguimiento, de hacerles visitas en casa, de intentar
ver lo que realmente necesitan, porque a lo mejor vienen pidiéndote, haciéndote una demanda, pero realmente después se dan cuenta, los voluntarios se dan cuenta de que hay otras necesidades en esas familias. Sí. Y entonces a raíz de ahí, pues nosotros las técnicas lo que hacemos es acompañar también a esos voluntarios y asesorarles y orientarles un poco en la intervención. Una cosa que también estamos viendo es que hay mucha gente que está sola, que no necesita tanto como un... Entonces ahí también están viendo un programa como Salvana Compañía, que es la atención a los mayores, pero también aquí se hace lo que llamamos el punto de encuentro, ¿no? Y para ahí el punto de encuentro, pues eso, hay una de costura que vienen, van cosiendo y van hablando, tomando café y eso, y el baile lineal que se está va a empezar. Ese lo vamos a empezar, ese está por empezar. La cosa es compartir, ¿no? Un mismo espacio y sentirse útil en una nueva sociedad y aumentar, has dicho, aumentar esa autoestima. Estamos hablando de profesionales, de todo un tejido de profesionales que trabajáis en Cáritas Gandía, pero ese perfil del voluntariado que también es fundamental. Yo no sé. Imprescindible. Sin ellos no podríamos llevar todo adelante. Pero yo quisiera aprovechar, Luz, Eva, vuestro, pues que ahora estamos hablando con vosotras. Estamos hablando de un trabajo que muchas veces os encontraréis con situaciones de gente que se siente sola, gente que no sabe qué hacer para integrarse o por dónde empezar, por eso les cogéis de la mano y los pues vais con ese camino, ¿no?, para caminar juntos en este adaptarse. Pero debe ser, os debéis encontrar en situaciones ya desde el ámbito personal que son duras, ¿no? Situaciones duras que sois personas, os tienen que afectar. Pero es un trabajo gratificante y duro a la vez, ¿no? Tiene esas dos caras. Sí, porque no es un proceso fácil, es un proceso largo, es un proceso... Cualquier situación que nos llega no es una solución de ¡ay, mira, pues qué necesitas! Un bocadillo, te lo compro y ya está. No, es algo más. Entonces, ese proceso se hace muchas veces pesado, se hace largo y hace también que nosotros... Nos sentíamos en muchos momentos impotentes de no poder también darles una respuesta más rápida. Rápida, exactamente. Es que es muy lento. Sí. La palabra yo creo que es lentitud, que todo el tema burocrático, todo el tema que tenemos que estar ahí, pues eso, que cuesta salir adelante. Y eso yo creo que es la impotencia, sobre todo viene por ese lado. Sí, pero yo supongo que caminando poco a poco se llega a buen puerto, ¿no? Se consigue el resultado. Sí, sí, sí. La verdad es que es un trabajo duro muchas veces, pero yo creo que merece la pena. Es un trabajo que merece mucho la pena. Además, la gente, hemos de reconocer que es muy solidaria, que en cuanto haces un llamamiento, responde, gente responde. ¿Os vais satisfechas a casa? Sí. Bueno, yo supongo que por aquello de que siempre recordamos ante estas situaciones que muchas o algunas de las personas que nos están viendo de nacionalidad española dirán, esto me recuerda hace años cuando yo me fui a tal país, lo mal que lo pasé y que necesitaba esa ayuda que aquí gente de otras nacionalidades encuentran aquí en Cáritas Gandía. Es un situaciones de la historia nos lleva donde nos lleva y ahora se trata de ayudar a gente que necesita encontrar un futuro mejor aquí en España y aquí lo ofrecéis, ¿no?, en Cáritas Gandía. Pues sí, yo creo que en el fondo todos somos ciudadanos del mundo, sí. Aunque nos sintamos más identificados con nuestra nacionalidad, indudablemente, pues todos tenemos nuestro corazoncito, pero debemos pensar en que en cualquier momento a cualquiera de nosotros nos podría pasar. La verdad que es lo que más tenemos que tener en cuenta y todo la mano que tendemos ahora, yo creo que en un futuro eso es recompensado también de alguna manera. Perfecto. Luz, un placer esta charla. Gracias por contar un poco la vuestra experiencia y compartirla con nosotros. Gracias a vosotros por donarnos la oportunidad. Perfecto, un placer. Gracias. Gracias a vosotros. Bueno, pues en el punto final a este test de magazine que volen dedicar así en Telesafor a parar de la actividad de que ya veiem, hem comprovat, y es una molt xicoteta mostra de tot el que es treballa a través de professionals i voluntaris así en Cáritas Gandía. Recordem que estan encara celebrant el seu 50 aniversari i molts anys que queda per davant a Cáritas Gandía. Ja veuen, gràcies a tot l'equip humà que treballa en aquesta entitat. Per la nostra part, no res més. Posem el punt i final a este test de magazine dedicat a Cáritas Gandía en el seu 50 aniversari. Fins al pròxim magazine. Gràcies per la seva companyia un dia més.